Bé, avui amb molta emoció hem acompanyat a l'alcalde Enric Mir al seu ple de renúncia. Dic emoció perquè hem sigut pocs que per causa del Covid hem pogut acompanyar i d'alguna manera hem volgut representar tota la gent que avui hagués estat amb tu, Enric, amb aquest ple. L'Enric representa al final els valors de Junts per Catalunya. És un alcalde exemple per tots els que som alcaldes i per tots els futurs alcaldes que tindrà aquest país des de Junts. El seu compromís amb la ciutat, amb el poble de Borges, però també ha estat alcalde del 2017, tots els fets, és a dir, el seu compromís amb el país, i que desitgem i esperem que la seva vàlua personal continuï i convidem que sigui amb nosaltres per molts i molts anys. També aprofitar aquest dia per encoratjar i donar tot el suport i agraïment i estima també a la Núria Palau com la futura alcaldessa de Borges i alcaldes en funcions. A tots ells des de Junts els encoratgem i els agraïm el seu compromís. Per mi ha estat un autèntic goig, havent recuperat la llibertat, poder ser aquí a les Borges Blanques en un dia molt important per una persona que admiro i que m'estimo, que és l'Enric Mir, un dels grans alcaldes de Catalunya, el gran alcalde modernitzador de les Borges Blanques. Jo fa molt temps que conec l'Enric, és un home tenaç, insistent, representa millor que cap altre aquest esperit noucentista de Catalunya. Aquesta idea de servir la gent, però sempre amb les millors eines, sempre amb aquesta mentalitat de pensar en gran, sempre amb mentalitat de desplegar una agenda social i modernitzadora de primer ordre. Amb Enric Mir com a alcalde de les Borges s'ha projectat en diverses expressions i això ha anat sempre en benefici de la ciutadania. I darrera qüestió, és una persona radicalment compromesa amb la causa de la llibertat de Catalunya, radicalment compromesa amb el somni que tenia el president Macià i amb allò que hem estat a punt de culminar. Per tant, visca els homes grans, seriosos, honestos d'aquest país. Bé, avui com a alcalde de les Borges Blanques em tocava presidir l'últim ple, el ple de la meva renúncia a l'alcaldia i com a regidor del consistori. Entenent que després de 10 anys com a alcalde i 18 en política, doncs hem de ser generosos i donar oportunitats als que venen a darrere nostre i, per tant, brindar-los les màximes oportunitats d'èxit i de bona gestió. I en aquest sentit el meu compromís a nivell local, el meu compromís a nivell de país per poder recuperar la llibertat d'aquest poble i, sobretot, entendre que els serveis municipals han d'estar al servei de la gent i poder ser de la millor qualitat possible. Per tant, en aquest sentit, animar a la meva successora, la senyora Núria Palau, perquè agafi nota i entenent de la confiança que em mereix per poder presidir aquests anys d'aquest mandat i poder tornar a presentar les eleccions per continuar en aquesta línia que ha definit molt bé l'Eloi de continuïtat de valors a nivell dels nostres alcaldes per a aquesta Catalunya que ens mereixem i que estem disposats a lluitar.